Premi a una trajectòria empresarial. Ràdio Carrera. L'empresa Ràdio Carrera va començar el seu camí gràcies a l'empenta del seu fundador, Joan Carrera, que l'any 1946 va obrir una botiga de venda i reparació d'aparells de ràdio a Manlleu. Poc a poc, la botiga va anar ampliant els productes i serveis que posava a l'abast dels seus clients i va fer-se un lloc de referència en el comerç d'electrodomèstics i aparells electrònics a tota la comarca. Ràdio Carrera va mantenir en tot moment un caràcter familiar i es va consolidar fruit de la segona generació, representada pels fills del fundador, Fina, Maite i Joan Carrera, a més dels fills polítics Maria Sala i Maria Carme Burgaia. El compromís i passió dels seus responsables es va traduir en un salt endavant de l'empresa amb noves botigues pròpies. Un bon exemple són la del carrer Enric de Laris 17 de Manlleu l'any 1979 o la que es va obrir l'any 1987 al carrer Pla de Balenyà 1 de Vic. Un establiment molt especialitzat que recentment ha estat remodelat per posar en valor la satisfacció del client en l'experiència de compra. Amb constància i perseverança, aquesta empresa familiar va anar creixent amb noves botigues a la comarca i, a la primera dècada del segle XXI, Ràdio Carrera va obrir-se camí també en el comerç al major, on actualment és la tercera plataforma regional de Catalunya en la distribució d'electrodomèstics, amb 15 botigues pròpies i prop de 100 botigues associades a tota Catalunya, la meitat de les quals formen part de la marca Grup Carrera, centres de confiança. En la concessió del premi es vol reconèixer la trajectòria de la família Carrera, que ha fet possible que, 68 anys després de la seva fundació, sigui ja la tercera generació l'encarregada de promoure la passió pel sector i el servei al client, en una empresa que s'ha obert amb valor a noves oportunitats de negoci, tot mantenint el seu compromís amb el comerç de proximitat i el capital humà de la comarca d'Osona.